El PSPB-PSOE d'Oliva ha presentat aquest matí el seu cartell electoral amb la imatge de la seva candidata a l'alcaldia, Anna Morell. Ho han fet a poques hores de l'inici oficial de la campanya electoral. En aquest cartell, els socialistes han prescindit de demanar el vot a la ciutadania i han apostat per traslladar una imatge més diferent a les habituals dels cartells electorals. Il·lusiona't amb nosaltres és el lema amb el qual preparen la campanya socialistes d'Oliva, que han defensat com a aval la seva gestió en el govern local, que ha sabut superar les dificultats i afronten aquesta cita amb l'objectiu de continuar transformant i millorant la ciutat. I sobretot, molt important, per a mi és no demanar el vot. No estem demanant el vot. Jo crec que ja en l'acte de la presentació de la nostra candidatura l'equip socialista es presenta en un bagatge, en un treball i sobretot en un equip molt professional i en projectes. Jo crec que és important a la ciutadania dir-li per què t'has presentat unes eleccions. Aleshores, nosaltres el que demanem és confiança i il·lusió.